Hola, Arnau Obiols, Pepe Camps i Magí Serra, el ballarí coreògraf, que no hi és, els tres, el músic, el creador audiovisual i el ballarí coreògraf, oferiran durant la Fira Mediterrània de Manresa brots transhumans. Sí, plegats fareu una caminada artística de 5 dies que acabarà la Fira Mediterrània de Manresa. Una caminada artística en la que reaccionareu al que vegeu, que interaccionareu amb les persones que es trobareu i de tot això en fareu un documental. Però quin és l'objectiu de tot plegat? Bé, molt bé. Doncs amb aquesta caminada artística, la nostra idea és invertir el procés que normalment fem, sobretot amb música i amb dansa, que és crear una peça i a partir d'aquí intentar moure aquesta peça. Doncs nosaltres fem com el camí al revés i és sobretot és una mena d'investigació, és a dir, en lloc de tancar les portes amb una peça, amb un producte, doncs obrir les portes a aquest enriquiment i aquesta mena d'investigació que dic o de treball de fons, diguéssim, sense voler tancar-nos, a partir de terceres persones i de vivències que ens puguin enriquir. Bàsicament, la caminada és això, és aquesta cursa de fons sense tancar-ho amb una peça en concret. De fet, no l'heu fet, serà una cosa que començareu 5 dies abans de la fira. T'imagines com serà, Arnau? Prefereixo no tenir expectatives i que passi, que vagin passant coses, sí, sí. La veritat és que sí, que tenim la feina feta, diguéssim, de en relació als convidats i la ruta i algunes coses que volem que farem el que sigui perquè passin, però més enllà d'això, la gràcia una mica és aquest punt d'improvisació i de deixar-nos portar. Pepe, justament tu seràs l'encarregat de documentar tota aquesta caminada artística. Veritat, i a totes les persones que anireu trobant-se pel camí, a les 5 persones que es trobareu pel camí. Sí, una mica sí. Tampoc no serà, al final, el resultat tampoc no ve a ser a documentar tot ben bé el que va passant, eh? Vull dir, al final serà una espuma de les 3 impressions que agafem, no? Des del Magí, de l'Arnau i la meva mirada, una mica les sensacions d'aquests 4 o 5 dies de caminar. No serà ben bé una cosa documentada com molt lineal de dir el primer dia ens trobem amb aquest personatge i fem això. Tindrà un punt una mica més... clar, pensa que també és una història que l'anirem fent i editant al dia a dia. Clar, no és un producte així molt, com t'ho diria, molt estudiat, molt, no?, amb la seva escaleta, no. Vull dir, tindrà un caire bastant experimental i molt de sensacions i de com ens anem trobant altres i també entre altres 3 també, no? I amb tot el que ens anirem trobant. Una de les coses que, de fet, gravareu, que gravaràs, Pepe, o que enregistreu entre 3, són les xicotetes improvisacions que anireu fent pel camí, no? Entenc, Arnau, i Magí i la mirada de Pepe. En què consistiran aquestes improvisacions? Bé, les improvisacions formaran part d'aquesta creació final que, com diu el Pepe, no serà ben bé un documental dels dies que estarem caminant, sinó que ho entenem com una creació audiovisual, no? Una creació amb el format que tindrem, no? Llavors, tot el que passi durant la ruta, durant cada etapa, doncs pot entrar o no com a material d'aquest documental. I les improvisacions, doncs, poden aparèixer cada dia, poden no aparèixer, però diguéssim que les ganes hi són i la intenció de que vagi cap aquí és, i després ja veurem què passa. Tots 3 sou 3 creadors que esteu directament relacionats en la Terra i en el vostre entorn més pròxim. Pepe Camps, en els documentals que ha anat fent al llarg del temps, tots en relació amb el territori de proximitat, documentals de proximitat i de lluita, podríem dir, no? Si més no, del terreny. I tu, Arnau, també en les arrels, en els teus projectes personals, tots veuen de l'arrel, igual que Magí, també veu de l'arrel
i ballen els peus tocant a terra, i els tres ara s'uniu. Aleshores, quin sentit o quina importància té l'arrel per a vosaltres a Brots Transhumans? Bé, doncs, forma part de nosaltres, no? L'arrel, la manera, forma part de les nostres vides. Per tant, jo crec que no cal que ens hi esforcem a anar a buscar. És un element que, amb el que convivim. La tradició, si és que en volem dir tradició, som nosaltres mateixos, no? Tothom té part de tradició dins seu. I en aquest sentit també els convidats que hem anat, que aniran vinguent, també tenen aquesta connexió amb coses properes, amb el terreny, amb la natura, també té un pes important. De fet, els que treballareu vosaltres, les cinc persones en les que es trobareu, són un científic ambiental, un arquitecte, una biòloga i dos artistes que ja han fet projectes molt interessants, una mica semblants en idea, un concepte, el que feu vosaltres, que són Ada Vilaró i Pere Jaume, no? Van fer els dos propostes molt interessants a la mateixa Fira Mediterrània. Mm-hmm. Sí, sí, sí. Bé, sí, els dos artistes potser són els més coneguts en l'àmbit de la fira, però després hi ha gent com el Martí Boada, que és una referència, jo diria que internacional, que ens fa molta il·lusió que obrir amb ell. I després també una altra referència important aquí a tot el món és la Carme Pigem dels RCR, del grup d'arquitectes d'Olot. I després també, igual, una referència molt important és l'Eloïsa Mateu, que està especialitzada en la gravació de sons de la natura, tant d'aquí com d'arreu del món. Què busqueu en les cinc persones que vos acompanyaran en la transhumància? Bueno, buscar, més que buscar, el que intentem que ens nodreixin, que ens donguin quatre pistes perquè nosaltres tinguem una mica més dades per poder fer la creació aquesta, no? Que tenim una mica aquí a la ment. Tampoc no és que es busqui algo molt en concret, no? I clar, són persones que la seva trajectòria i la seva feina ja han demostrat, no? Han demostrat. I més que res és nodrir-nos una mica, no? D'això que volem parlar, no? Del caminar, de la terra. Sí, jo hi afegiria també que és una mica la mirada de cadascú des de la seva disciplina, també. Perquè són gent que tenen moltes connexions entre si, encara que no es coneguin, crec, però sí que cada disciplina, o des de cada disciplina, pot ser una manera de veure l'entorn, el món i la vida, no? I en aquest sentit, jo crec que és un dels punts forts de la ruta, no? Que vinguin aquesta gent a dir com entenen la vida sobretot des de les seves disciplines. Vosaltres també ja portareu la vostra mirada, cadascun de vosaltres tres. Parlant d'un camí llarg que fareu, una de les coses que sobte és que dieu que el cansament físic és un concepte que vos interessa. Que caminar sense parar pot donar peu a la creació. És així? Sí, això ara falta el Magí aquí, perquè ell és el que, potser dels tres, és el que treballa més escoltant-se el cos, diguéssim, o amb el físic, i això és un dels punts que fort sobretot per ell, no? I sí, per part meva, caminar és un dels meus grans plaers i per tant ja em sembla bé, no? Quan portes hores caminant, estàs mentalment, també estàs en un altre estat, diguéssim. Molt bé. Doncs moltes gràcies per participar i molta sort en el projecte i que Brots Transhumans tingui molt d'èxit, que segur que el té i serà molt profitable per a tots. Moltes gràcies. Gràcies, Pau. Gràcies.